Hola, sóc la Cristina Company. Des de fa uns anys que escric relats curts i poemes i he fet alguns recitals al Centre Cívic Andeu acompanyada d'altres poetes o cantants, músics. I ara, mentre no podem anar a la bonica sala del piano, doncs us envio uns quants poemes des de casa. El primer, per començar, un que defineix com sóc jo. I diu així: a glops, a mossegades, a vegades a cops de vent o de manotades, saltant des de molt alt o surant a la mar plana. Així visc, així sento, així sóc. Després, sempre dic que escric curt, però intens, i vaig començar escrivint poemes a Twitter. I eren poemes molt curtets, de 140 caràcters en aquell moment, i un dels primers va ser aquest. I diu: cel clar, ànimes en calma, amor còmplice, carícies no demanades, petons sense buscar, abraçades improvisades. I soc, i ets, vine. Els poemes denoten sentiments i és per això que tant siguin d'amor com d'enyor sempre són emocions de pell. I us vull recitar un que porta per títol Estimar-te i diu així: dir-t'ho i que m'ho diguis, sentir-ho i que tu ho sentis, cridar-ho als quatre vents i no tenir por de res, llançar l'ampolla al mar plena de felicitat, abraçar-te i respirar, obrir els ulls i veure el cel blau, deixar-te fer i saber-me al cim, viure l'instant i gaudir-lo etern, somriure i veure el sol. O aquest altre que porta per títol L'amor de la teva onada i diu així: sento l'amor com aquella onada que m'acaricia quan arriba i m'arrossega així que marxa. Una rauxa que em glaça els peus i tanmateix m'allibera l'ànima. M'aclareix els pensaments i em fa curta la tardança. Un mirall on reflectir-se la meva pell daurada amb desig de ser abraçada sobre la teva arena mullada. I ara, per acabar, un parell més, un que clama llibertat, és titulat Tal com som, i diu així: m'emmirallo en aquells ulls que brillen quan surt el sol. Rebutjo allò que ens volen fer creure i que només m'enfonsa en el dol. No vull cops ni garrotades ni tenir por quan vaig pel carrer. Penso, abraço, ric i estimo. Escric, llegeixo, sento i ploro. Soc lliure i així és com visc. Soc lliure i així és com soc. I per acabar us vull fer un que es diu Apropa't, que en aquests moments pot resultar irreverent o fins i tot prohibit, no? Per això d'apropar-se ara no. Però el desig d'abraçar els que estimem el fa tan vell que l'he escollit per acabar aquest petit recital. Aquest poema me'l va inspirar una frase del poeta Miquel Àngel Riera i la cita diu així: apropa't fins al punt on et perdi de vista. I el poema diu: apropa't tant que només el tacte dels teus dits sobre la meva pell em facin sentir que ets amb mi. Apropa't tant que la teva veu sigui
el xiu-xiueig que m'acaricia. Apropa't tant que no sàpiga on acaba el meu cos, perquè allà és on comença el teu. Moltes gràcies, cuideu-vos molt, molt i fins aviat.